Agricultor. En AgroSaporte asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Somos distribuidores exclusivos de Rocinante, tu escudo contra los ácaros, que potencia la actividad biológica, reduce el riesgo potencial para manipuladores y aplicadores y sin problemas de manchado de frutos. Y de Gesta, la mejor solución para luchar contra las malas hierbas de difícil control y el desembarado, lista para su uso, desecación de varetas. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. AgroSafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 96 280 2087. AgroSafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. AgroSafor patrocina el magazín diario de Telesafor. Hola, molt bona vesprada. Tots els dies. Ese és el títol de l'obra de teatre, que és l'excusa que ens porta als convidats que passi a presentar-los de seguida. Estem parlant de teatre i en concret d'esta obra teatral compromesa amb una crua realitat que forma part del dia rere dia, l'assetjament escolar. De ben segur que més d'una de les persones de vostès que estan ahí tenen aquesta problemàtica a casa. Saben el que és, el que suposa, no només per al jove, la jove que pateix aquest assetjament, sinó també per als familiars. Com abordar-ho? Com gestionar-ho? Com fer-li front? Com reaccionar? Doncs bé, aquesta obra teatral, tots els dies, es parla d'aquest assumpte i està alçant molt d'interès. De fet, acaben de parlar amb l'Ajuntament de Gandia per a dur aquesta obra teatral als centres escolars de Gandia, després d'un recorregut ja fet i un recorregut que va continuar per diferents escenaris. Ens volíem interessar per aquesta qüestió, per el que és la representació teatral, l'activitat teatral, però també per la temàtica que els ocupa. L'associació Amics del Teatre són els que han posat en marxa esta representació d'esta obra tots els dies. Anem a parlar ja amb els convidats que ens acompanyen com a director d'esta associació, d'esta obra teatral, Jordi Grau. Jordi, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. I també com a responsable un poc de l'existència de tot això, ara en parlarem. Ella forma part d'esta associació, és l'actriu que compartís escenari en esta obra tots els dies a Madrid Sanz, Dolors Palones. Dolors, molt bona vesprada. Bona vesprada. Un plaer parlar amb vosaltres perquè encara no sabem qui són l'associació Amics del Teatre i l'excusa perfecta, tots els dies. Parleu, ara anirem perfilant, entrant al detall, però parleu de l'assetjament escolar, veritat? Sí, és una problemàtica que de les més preocupants que hi ha avui en dia en la nostra societat, i nosaltres hem volgut tractar aquesta problemàtica d'una manera directa i molt intensa. És un crit, cal cridar ben fort per tota aquesta gent que no s'atreveix a parlar. Així és. Una obra, l'autor, està escrita per Ignasi Moreno, que això ja és una garantia d'èxit. Suposo que encantats de treballar amb Ignasi, és un plaer. Sí, la veritat és que jo amb Ignasi tinc un vincle molt estret d'amistat i també teatral, un vincle que ens ha dut ell ara per motius personals, està vivint a Estocolm, a Suècia, però el nostre vincle no va desaparèixer. Vivim el dia a dia, no ens vegem tots els dies, però vivim el dia a dia quasi com quan vivia a Gandia, i de fet jo
entre els dos fem una barreja d'idees i presentem una obra. Ell és l'autor, ell és qui escriu, i jo tots els anys, ja vaig anar l'any passat, ara en breu tinc que tornar a visitar-lo a Estocolm perquè anem a preparar una obra nova i allí ens tanquem ell i jo a sa casa 5 dies, també perquè allí no es pot eixir al carrer. Per les temperatures que fan allí, no? No es pot eixir al carrer perquè quan eixes... Si vols vegar, ara sí, en mànega curta, en el sol que faci a la platja de Gandia. Sí, això és un dia, al meu poble diuen que això és un dia regalat. I sí, ens tanquem en casa 5 dies i ja li muntem escenografia, busquem actors, actriu, llums, tècnic, entraes, eixides, tot el que fa falta, i és un goig. Vull dir que, i treballar en Ignasi, ja et dic, per a mi és un plaer. Un plaer. Dolors, l'assetjament escolar, compartixes escenari en aquesta obra amb Adri Sanz. Deia Jordi que és una obra intensa. El moment, què dura l'obra? Una hora i cinc, 10 minuts, més o menys. Una hora i cinc, una hora i 10 minuts, sí. intensos sobre l'escenari. Amb dos actors, tan sols. Dos actors, 5 aires, moltes llums, molts canvis, però és molt intensa. Molt, interpreteu molt. Diversos papers? Molt, sí, sí. Sí. Com es planteja, com es conta la història? Home, és la història, són diversos personatges, cada un pues, mirat des d'una perspectiva, des de la perspectiva del qui la patix, del pare de qui la patix, d'una xiqueta, de diversos punts de mira. Sí. És un poc complicat entrar en aquest paper i en 2 minuts tornar-te a clavar en un altre paper tan intens que no té res a veure en l'anterior. La feina que fan és descomunal, és brutal. Jo al·lucine en el que han aconseguit. Adri Dolors és fantàstic, però a més no poden. Són actors i actriu de cap a peus. Actor i actriu, interpreten el pare contant la història d'un fill que patia l'assetjament, un xiquet que conta en primera persona el seu assetjament a l'institut, la xiqueta que és assetjada per les xarxes socials en només 10 anys, són unes històries. A més, també tractem el maltractament dins de casa. L'obra ens parla de l'assetjament, perquè l'assetjament malauradament està present en els llocs on més segurs deurien sentir-nos, que és dins de la classe, dins de l'institut, dins de la mateixa casa, en els companys i companyes, i aquests llocs on més segurs i més tranquils deuríem estar és on més es patix. S'ha convertit en un statu quo, que sempre hi ha ja assetjament. I nosaltres hem de lluitar contra això, i la nostra forma és, bueno, és portar a Adri i a Dolors en un missatge espectacular. Clar, ja no només el Dolors, el canvi de personatge en un tres i no res, sinó el interpretar com si estigués patint aquest problema, es tanca el teló, clavar-te en la pell i desconnectar. Sí. En un principi, quan Jordi va vindre a buscar-me, m'ho vaig plantejar, perquè a soles, llegint el que era el text, jo em posava a plorar. Clar. I el tornava a llegir i em tornava a posar a plorar. I jo dic, mare meva, si jo em puja un escenari i faig això, bro, quan arriba a casa estaré feta pols. Destrossada. I després un dia i un altre dia. I la veritat és que és un poquet complicat eixir d'allí i dir, buah, netegem, borrem, borrón i cuenta nueva. Bueno, suposo una teràpia millorar o adaptar tàctiques, no? com a actriu. Sí, al final tens que fer-ho, si no, no pot ser. No podries resistir-ho i tens que aconseguir-ho. En aquest sentit, sí que és cert que quan jo vaig estar en Ignasi l'any passat, quan jo me'n vaig anar a muntar l'obra, que dic jo, que quan jo me'n vaig allà és a muntar l'obra, jo me n'anava en aquest pensament, en anem a fer una obra molt dura, molt intensa, i la gent hi xirà molt feta pols. I allí, en aquests dies, creem una escena final entre Ignasi i jo, escrivim
una escena final que és la llum d'esperança. O sigui, al final hi ha un vuelco, per dir-ho d'alguna manera. El gir que feu, sí, ahí. Un gir ahí i munten una escena que sembla que estigui fora de l'obra, però que és un missatge d'esperança, un missatge de condemna, de que tot el món sàpiga que sempre hi ha algú escoltant, que és el millor és denunciar. Que, saps? I vam escriure una escena final que jo quan em vaig tornar vaig dir ara sí, perquè la gent ix molt commoguda, sí, però sí. També és cert que la primera vegada que la fèrem per a escolars, que va ser a Villalonga, va ser brutal. Va ser brutal. Durant els 70 minuts que dura l'obra, jo estic en la caixa, en els tècnics, allí en les llums, i no sents un alè, ni una tos. Sí que és de 12 anys. Ni una tos. No vam dir ni un mòbil, ni una pantalla de mòbil que s'il·lumina, ni un durant 70 minuts, i s'acaba l'obra, s'encenen les llums i tots en peu aplaudint. Fantàstic. Jo estava ballant. Jo estava en la planta d'edat i em vaig posar a ballar allí, que era molt cret. I li gravava, sempre li gravava a Ignasi i li ho envia. És la cita escolar primera, Villalonga, acabeu de dir. Vam estrenar a Beniarjó. I després, a Villalonga, vam anar el 27 de setembre, va ser la primera vegada que ho fèiem per a escolars. Val. Que, de fet, en un poc de susto, perquè sempre ho fas. Per a l'ESO del col·le de Villalonga, i quan acabem, l'endemà, ens criden per telèfon, això sí que vull contar-ho perquè és espectacular, ens criden per telèfon i em diuen: Jordi, necessito parlar amb tu, crec que deus de saber-ho, avui una companya de l'Ajuntament ha vingut i m'ha dit la meva filla, les meves filles van vindre a ir a casa i em van dir: mamà, hem anat a veure una obra de teatre xulíssima sobre el bullying. I saps què? Que a partir d'ara no anem a callar, anem a denunciar a tal i a tal, sí, perquè el que estan fent és imperdonable, perquè poden arribar a suïcidar-se les persones, li van dir. I després em van quedar del col·le i em van dir: Jordi, enhorabona, ho hem aconseguit, perquè algunes mares dels assetjadors van anar al col·le a denunciar que havien anat a veure eixa obra de teatre i ara els seus fills estaven assenyalats. I la directora em va dir: Jordi, enhorabona, ho hem aconseguit. Així i és. Em van demanar que tornàrem per a fer-ho per a l'institut. I van tornar a Villalonga a representar a través de tots els dies perquè van dir: això ho té que veure tot el món. Això és objectiu aconseguit, sí, evidentment. Sí, sí, per això val la pena entrar en aquests papers. En aquests papers, en aquests personatges. Clar, heu rodat per molts escenaris i no fa molt, des de Gandia, vos varen cridar per dir: volem que representeu aquesta obra en escoles de Gandia. 12, 13, 14 són les dates? Sí, de desembre. Vam estar en el Teatre Serrano, vam representar l'obra. La veritat és que va ser un èxit molt gran, va ser una aposta molt gran també, perquè el Serrano sempre impressiona, la sala del Serrano sempre impressiona. I en aquest mateix moment, la regidora d'Educació, Carmen Fuster, en eixir, em va dir: Jordi, tenim que parlar, esta setmana et cride. I em va cridar, em va reunir i em va dir: aquesta obra la tenen que veure en els centres escolars de Gandia. Això no es pot quedar, no es pot quedar ahir, o sigui, no, això ho han de veure. I em van cridar setmana passada i em van dir que els dies 12, 13 i 14 de desembre estava reservat el Teatre Serrano per a representar-la per a tots els centres, per a l'ESO, per a tercer i quart de l'ESO, de tots els centres públics i concertats de Gandia. Tots els xiquets i xiquetes vindran a veure. Una de les moltes, la darrera cita va ser Benifairó, este passat cap de setmana. Sí, passat cap de setmana va ser Benifairó. El dia 2 de desembre anem a Daimús, hem actuat en Bellreguard, vam actuar per a quart, cinquè i sisè de primària. O sigui, ahir sí que va ser una cosa, perquè són a partir de 9 i 10 anys, però és que també hi ha històries de xiquets de 9 i 10 anys. En Bellreguard vam estar en Miramar, en Villalonga quan van tornar, en el Real de Gandia, també vam actuar dins de la mostra d'Imas Cucart i quan es va acabar l'alcalde Gustavo em va dir: Jordi, tenim que parlar perquè això vull que vega el tercer cicle de primària i l'ESO de les Colines. Bueno, fantàstic. I jo no sé, Dolors, de tots aquests personatges, aquestes situacions, quina és la que el toca més el coret, la que més t'ha costat, tant per el contingut, el diàleg, per el guió o per
allò de tragar i de dir, no, he d'aguantar, he d'aguantar. Mos pots dir alguna situació i de forma, sense donar els detalls, sense quina escena? Sense fer massa spoilers. Ahí estem. Val. Les dues últimes, per a mi les dues últimes, que és la dona maltratada, una dona assassinada, i l'última, que és una xiqueta que en sa casa, sa mare, li tira el trinqui i pues, té molts problemes en casa, té problemes en el col·legi, té problemes i això pues, t'arriba al coret. Mm. Això t'arriba al coret. De fet, crec que l'última és quan hi ha el món. És quan tot el quan món. Tot el públic ja cau. Quan toques la xiqueta en maltractament des de sa casa ja... És el tope. S'afona el teatre. És el tope. Però bueno, quants anys en el món del teatre, Dolors? Uf, pues crec que 18. 18. I per què? Com arriba el teatre a la teva vida? Bueno, a mi me busca el senyor José Luis Mas, director de Comuna Gàbia Teatre, i me diu, tu vas per al teatre, vaig a fer-te una prova. Me fa una prova i me dona un paper. I aquest any aconseguís que el premi a la millor actriu de repartiment, en lo qual pues, me dona ales, jo dic, ah, sí, ja sí. Saps pa mi, saps pa mi. I no res, ja, a banda d'ahir ja vaig entrar en l'Escola de Teatre El Serrano, sí. Amb Ximo Vidal, després amb Ruth Palonés, en la meva cosina, d'ahir he passat per algun que altre grup, fins a que Jordi va vindre a buscar-me per a representar això. Mm. A Nació Moreno l'ha tingut de director, també, a banda que és el meu cunyat. Sí. I no sé, m'agrada moltíssim el teatre, disfrute. I creus que el queda molt d'escenari per xafar? Espere que sí. Sí, ja dic jo que sí. Bueno, esteu assaborint, no? Aquesta obra de teatre, tots els dies. Sí, sí, sí. Però esteu ja treballant en una... No, ara pròxima, o ara aneu a alguna idea? Aneu a començar a treballar? Anem a començar, però ara sí, una comèdia. Sí. Va ser una petició que vam fer Adri i jo quan vam acabar. Per favor, canvia de registre. Per favor, necessitem riure una miqueta. Esta, a veure, realment, aquesta obra de tots els dies té una història molt llarga. Aquesta obra comencem a pensar-la abans de pandèmia. I ahir, durant el que dura aquest temps, aquesta obra, jo era un dels actors que anava a representar-la en companyia d'un altre actor que en pandèmia pues, abandona el teatre, diu que no vol treballar més, i jo dic, pues, bueno, pues, faig jo... Busqué a Dolors i dic, Dolors, vull que compartisquis amb mi l'obra, i al final, entre unes coses i altres, jo dic, jo crec que ja em sent més còmode darrere, encara que seguís cridant-me el pujar a un escenari, el poder transmetre tot el que... Per poder dirigir una obra has d'estar mirant-la, no pots estar participant. Les obres parle en Adri, però ja el dic, aquesta obra ve de 2019, que és quan es comença a escriure, sí. I quan es comença tot, es paralitza tot, i ara és quan comencem a rodar-la. I jo dic, i he tingut la sort de decidir no representar-la jo, perquè el que fan Dolors i Adri és... Dóna bon resultat. És espectacular, jo crec que no ho hauria pogut fer. Ah. I hem tingut molta sort i ho hem ajuntat tot, jo crec que s'ha ajuntat tot, l'autor i els dos... És fàcil actuar en Adri, en Adri... Bueno, estem ja en la recta final d'esta xerraeta. Sí. Associació Amics del Teatre, perquè tu en el món del teatre, Jordi, sí, jo des de quan estàs en la teva vida? Uns 14 anys més o menys en el món del teatre, món de teatre de Falles, que era més o menys com comencem la majoria. Sí, varen començar en l'escola junts. Després comencem en l'escola de teatre del Serrano, en Ximo Vidal també. Sí. Però després en la teva trajectòria, Volomor té alguna cosa a veure. Després jo creem una, en companyia de Vanessa Llinares, que és de Tavernes també, creem una associació que es diu Amics del Teatre. L'associació principalment es dedica a promocionar la programació infantil cultural de Tavernes. Aleshores jo tenia un personatge que es deia Volomor, que anava vestit de roig, en el monyo roig, tot ple de purpurina, i que visitava aula per aula
totes les aules de totes les escoles de tavernes i anava per allí, pues, bueno, jo invaïa les classes encara que estiguin donant, sabeu que el diumenge venen a fer teatre, vindran i faran ignorant llums de colors i què tenim que fer? Aplaudir, sí, i no tal, i parlar, però no tenim que cridar ni pegar punyades, ni... Entonces, educar un poc els xiquets. Després vaig començar a fer contacontes, animacions per a xiquets, tallers de teatre, i a poc vaig començar a fer, després vaig fer una obra de teatre en Mariano Velázquez, que es deia Mars de sorra, deserts d'aigua, i després vam crear aquesta obra i anar continuant. Sí. Pues un plaer, Jordi Dolors, esta xerraeta, estava jo sentint, no?, de esta obra està donant que parlar tots els dies, dic, sí. Hem de saber més sobre esta obra teatral en ese missatge tan dur però tan necessari, no? Sí. Perquè moltes vegades donem l'esquena a la realitat i no és... tal vegada, al principi, com que el que deies tu, el deixa un poc clavat en la butaca, però després vas veient-la i vas assimilant-la i dius, he de prendre part activa en la solució d'este problema. No. I això ho aconsegueu vosaltres, amb tots els dies, a través del teatre. Sí. Moltíssimes gràcies per l'oportunitat que ens heu donat i nosaltres seguirem posant la nostra pedreta en cada localitat per a que el monstre desaparega o almenys vagi minvant. Bueno, Dolors, tranquil·la, que l'obra còmica està al caure. Sí. Està al caure. Hi ha un canvi completament de registre. Moltes gràcies. Molt bé, moltíssimes gràcies. Gràcies. Gràcies a vosaltres. Gràcies. Tots els dies, el bullying és l'assumpte que posa damunt de la taula de manera directa, perquè és la realitat que ens acompanya dia rere dia. Estan pues, recorrent diversos escenaris i sobretot portant-los als centres escolars i perquè els joves, també aquestes generacions futures, pues, han d'anar gestionant millor aquestes situacions i posant el punt i final. De tots nosaltres depèn. Gràcies per acompanyar-nos i els esperem en el pròxim programa. Agricultor, en Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Somos distribuidores exclusivos de Rocinante, tu escudo contra los ácaros, que potencia la actividad biológica, reduce el riesgo potencial para manipuladores y aplicadores y sin problemas de manchado de frutos. Y de Gesta, la mejor solución para luchar contra las malas hierbas de difícil control y el desembarado, lista para su uso, desecación de varetas. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 96 280 2087. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor ha patrocinado el magazín diario de Telesafor.